per evitar un canvi climàtic dramàtic que té impactes directes sobre la nostra salut, la nostra economia, sobre la vida, necessitem reduir l'ús de petroli, gas i carbó. Aquest és el clam unànime que torna a mobilitzar la plataforma Fridays for Future arreu del món. Exigeixen la descarbonització de tots els sectors productius i que aquesta sigui ràpida, justa i efectiva. Ara mateix estem visquent un món que depèn pràcticament dels combustibles fòssils. Veiem com les energies renovables i altres solucions s'implanten i són més viables que els combustibles fòssils, però veiem com encara empreses i sobretot polítics segueixen defensant, segueixen financiant en llocs públics l'extracció de combustibles fòssils que contribueix greument a la crisi climàtica. El passat abril, les Illes Balears aconseguiren la fita d'un 25% d'energia emprada provinent de fonts renovables. L'objectiu per a l'any 2050 és que ho sigui la majoria, però la reducció de demanda també ha de ser part de la solució. Si hi ha 50.000 cotxes que fan 1 quilòmetre al dia a Palma, i això no té cap sentit, doncs no fer tots aquests desplaçaments implica reduir, per exemple, la demanda energètica i, com això, tantíssimes altres coses. En la mesura en què reduïm la nostra demanda energètica, doncs menys falta faran les renovables. Però que a ningú li quedi cap dubte que sense renovables no farem front al canvi climàtic. Són imprescindibles i els impactes ambientals que tenen són molt inferiors als impactes que tenen els combustibles fòssils. Com que tanmateix haurem de canviar, perquè ho veiem, o sigui, si no els incendis, les pluges torrencials, les onades de calor, tanmateix ens obligaran a fer les coses d'una altra manera. Anem a avançar-nos. El pròxim mes d'octubre, el moviment Fridays for Future farà sentir la seva veu durant la Cimera Europea del Turisme, que se celebrarà a Mallorca, per demanar que l'activitat turística es converteixi en una activitat sostenible i que es faci dins uns límits que vinguin determinats per estudis de capacitat de càrrega. Una economia que transiti cap a un model de descarbonització. Veiem com, per exemple, a les Balears està implementat sobretot en el tema del transport, que a partir de creuers, avions i trànsit rodat, en lloc de limitar i establir mesures perquè aquest se redueixi, se segueixen fent polítiques perquè vinguin més creuers, perquè s'ampliï l'aeroport, perquè no hi hagi un límit a l'entrada de vehicles a les nostres illes. I en canvi, en matèria d'energia, sí que és vera que s'ha seguit fent bona feina, se segueix descarbonitzant, però tot i això sí que necessiten esforços i més pressupostos i més inversions. Des que existeix la plataforma, l'any 2019, Femení destaca que durant aquests anys han aconseguit mantenir vigent el debat de l'emergència climàtica.